Diferents rotatius de les illes s'aixecaven avui amb aquest anunci que ara veureu, un anunci publicitari de la Federació Hotelera d'Eivissa i Formentera. Amb el títol «L'impost turístic Balears perjudica a tots», els hotelers pitiusos qualifiquen la taxa d'insostenible. A l'anunci critiquen que s'hagi duplicat el 2018 i expliquen que perjudica el comerç que ha reduït, diuen, en 27 milions els seus ingressos turístics enguany, que potencia l'oferta il·legal de pisos turístics i que perjudica l'oferta en temporada baixa. Estamos muy en contra de este impuesto, que pedimos la eliminación del impuesto cara a la próxima temporada. Y esto es lo que hemos hecho. La campaña pues será una campaña de comunicación pública, porque pensamos que es a toda la sociedad balear a la que le interesa que quiten el impuesto.